Joan Rangel era alcalde de Caldes d'Estrac quan va conèixer el poeta expert en Picasso Josep Palau i Fabra. D'aquesta coneixença va néixer la Fundació Palau, inaugurada el 2003 a Caldetes. Conserva l'important llegat cultural del poeta i obres de Picasso. Ara, 22 anys després de la seva creació, ha estat nomenat president del patronat de la Fundació. Ha explicat a l'Espai l'entrevista que per ell és un honor i que treballarà per difondre el que representa la Fundació Palau i Fabra per projectar-la més enllà de Caldes. Mira, quan fas balanç, jo vaig ser 21 anys alcalde del meu poble i si em pregunten què és el més important que has fet, la Fundació Palau. I ara que hagin tingut a bé nomenar-me president, doncs, bueno, és un orgull perquè en la meva situació de jubilat als meus 75 anys, doncs, poder gaudir d'aquest honor i treballar per la Fundació, per difondre el que representa i arrelar-la encara més en el territori i projectar-la més enllà, doncs, per mi és un repte molt important. Massa sovint la gent es pensa que les obres importants, les institucions importants, només poden estar a la capital. I allò va ser una aposta de descentralitzar. De fet, va ser de mà de la Diputació de Barcelona i del president Royes que vàrem decidir que s'havia de donar potència a institucions culturals també, que fossin descentralitzades i fora de la ciutat de Barcelona. Bé, ell havia intentat constituir la seva fundació en molts llocs, però per les raons que fos no va acabar de quallar en cap d'ells. I Caldes tenia un cert atractiu per ell, perquè allà hi havien estat i havien escrit part de la seva obra els dos poetes moderns que ell admirava de veritat, que eren Verdaguer i Maragall. El vaig conèixer a Barcelona, a la Diputació de Barcelona, me'l va presentar el president de la Diputació i així va començar. Va veure realitzat el seu somni. De fet, tenia por de que es morís abans de que s'inaugurés la Fundació, la qual cosa ens va obligar a anar molt de pressa a fer les obres i a inaugurar-la. I jo crec que des d'aquell dia fins a la seva mort, Palau va ser molt feliç i ens va fer feliços a tots.